Bueno, és una jugada que solíem entrenar molt durant els entrenaments. És un passe per dins, no? I Edgar em coneix molt bé, sap que a mi m'agrada anar molt a l'espai. I bueno, va ser una jugada que estàvem ben col·locats, cada un estava en la posició ideal. Va ser un bon passe de Grego per dins a Edgar i només el vaig veure que li anava a donar el valor, ja se la vaig demanar i Edgar i jo ens coneixíem molt bé i bueno, sabia que me l'anava a donar a l'espai. Per sort li vaig guanyar la carrera a Araujo i vaig veure que me deixia Iñaki Peña i el primer que vaig pensar va ser picar-la i per sort va entrar dins. Sí, va ser primer una cosa molt estranya, no? Perquè t'estàs preparant per a un playoff que crec que és el més bonic que pots jugar com a jugador. L'afició crec que també és el que més pot disfrutar, no? Ascendir a una categoria. I la veritat que, claro, veníem a entrenar, no podia vindre ningú, sabíem que la gent s'estava manejant i volien animar-nos, donar-nos tot el suport i bueno, quan la despedida crec que va ser brutal, crec que va ser un xute d'adrenalina molt fort, ens vam anar en les piles molt carregades a agarrar l'avió i això va ser fonamental, no? I després també parlàvem entre nosaltres, no? que sabíem que l'afició estava detrás nostra, no podíem vindre, no estarien en els camps, però sabíem que ens estaven animant des de casa. Vam veure unes imatges aquí en la Nova Creu Alta el dia que vam passar a la final de la gent que es va tornar un poc boja, no? Mascareta i tal, però i sobretot va saber fatal, no? que van poder guanyar però no van poder celebrar en l'afició, no van poder anar a l'Ajuntament, coses que són molt maques, no? Que ho recordarien per sempre, no va poder ser, però bueno, no se podia per a nivell de sanitat, no es va poder fer. La família, no? Que van formar, aquells jugadors, el cos tècnic, tota la gent que s'estava apoyant, la família, l'afició, no? que a pesar de que no va vindre la notaven molt prop, vaig poder jugar 60 minuts, vaig poder marcar el gol i sobretot el partit de la final, no? Que van començar perdent, però estàvem jugant, la veritat, a un bon futbol i vam poder remuntar i sobretot pues, el gol que va significar l'ascens, no?